francesos, primer el Coca i el Dani, perquè havien fet, ara, havien fet un estudi de quin és l'impacte en la salut de les persones de la rehabilitació energètica dels edificis. Aquests anglesos ens van fer moltes dentetes a tots perquè el govern anglès ja des de fa molts anys està estudiant aquestes qüestions i se n'ha donat compte, que ja ho sabem tots, ara ja ho hem reconegut, de que la salut de les persones és importantíssima en funció de la, i millora amb la, segons la qualitat de l'habitatge. No? Aleshores tenim un parc d'habitatges molt gran, que requereix ser rehabilitat en concepte energètic, perquè això és el que li donarà la qualitat i el confort que avui en dia es requereixen, però no s'ha estudiat mai, i això és el que ens explicaran els de l'ITEC, l'impacte que ha tingut econòmicament aquesta, o sigui, en la salut de les persones, quina quantitat podem considerar que és la que s'estalvien i, per tant, l'impacte en la salut del que podria suposar una rehabilitació energètica. No sé si ho presenteu així o ho presenteu al revés, però això va per aquí. Aleshores, aquesta ponència es complementarà amb la que ens farà la Cristina Castells, que és la directora de l'Agència de l'Energia de Barcelona. L'Agència de l'Energia de Barcelona des de fa molt de temps està molt implicada i molt conscienciada amb la necessitat de promoure la rehabilitació energètica dels edificis. No és que des de l'Agència de l'Energia es tingui la responsabilitat ni les competències per promoure exactament la rehabilitació, però sí que des de l'Agència de l'Energia estan donant moltes possibilitats, estan fent moltes coses dirigides a promoure aquesta rehabilitació energètica i estan fent altres coses. També ens en parlarà la Cristina de la relació també entre el confort dels habitatges, aquesta rehabilitació i l'habitabilitat i les mesures i les coses que ells estan fent, com entre altres coses, bueno, sabem que s'ha fet recentment l'agència Barcelona Energia, que és una comercialitzadora amb aquests de qüestions energètiques i que avui en dia doncs, penso que ha suposat un pas endavant molt interessant i que penso que beneficiarà a tota la ciutadania de Barcelona. Bé, jo no m'extendré més, són pocs però benvinguts i després espero que tinguem una mica de torn de paraules per compartir, per preguntar en els ponents el que cregueu necessaris. Jo els hi passo la paraula, començarà el Jaume Salom. Gràcies. Pues, moltes gràcies, Núria, i Aus, per convidar-nos, per organitzar aquesta jornada. L'estudi que presentaré avui és un estudi que es va fer ja fa uns anyets, més o menys dos anys escats. Gràcies també a la col·laboració i a la finançació de la Fundació de la Casa Cahorra. Sí, i que bueno, aprofitem a donar-li també una nova visibilitat perquè bueno, també recentment va sortir publicat en una revista d'àmbit internacional i aleshores bueno, això diguem, ens aprofita per ens dona l'excusa per tornar-ho a, diguem, a moure i a tornar a explicar una mica els resultats que es van derivar d'aquest estudi. Quin era una, bueno, si una mica l'índex de presentaré una mica quin és l'objectiu, una mica establir bàsicament les relacions que hi ha entre vivenda, salut i eficiència energètica. Una mica, bàsicament, quina és la metodologia que vam fer l'estudi, la caracterització de l'habitatge a Espanya, que no us ha d'explicar gairebé res sobre això, que ja ho sabreu, i una mica la caracterització del tema de la salut i quin és l'impacte de la rehabilitació energètica a nivell energia, salut i l'àmbit econòmic, i l'impacte econòmic, bàsicament. La motivació venia perquè bueno, tots sabem que quan fem una rehabilitació energètica els estalvis econòmics que tenim derivats de la mesura d'eficiència energètica, el que podem estalviar-nos en la factura energètica és limitat i degut al, diguem, també al nostre clima els terminis d'amortització o de recuperació de la inversió són força elevats. Aleshores, la primera motivació va ser bueno, quins altres aspectes podem avaluar que millora la rehabilitació energètica. Un d'ells és la salut de les persones que viuen en els habitatges i intentar quantificar quin és aquest impacte econòmic degut a les condicions tèrmiques de millora de l'habitatge a través de mesures de rehabilitació energètica. Com ha explicat la Núria, és ben segut quina és la relació que està establerta entre les condicions, diguem, de l'habitatge, les condicions interiors que tenim en l'habitatge
i la salut. Sí? Existeixen en els últims anys numerosos estudis que demostren de forma bastant clara quins diferents problemes o patologies en les vivendes poden tenir una influència sobre la salut. Alguns d'ells estan associades a la qualitat de l'ambient exterior que tenim fora de les vivendes en les nostres ciutats. Sí? No són moltes o nombroses les ciutats europees que superen els límits recomanats de qualitat d'aire exterior, entre ells també Barcelona, durant algunes èpoques de l'any, i això té una repercussió directa en la qualitat de l'aire interior i en les dades contaminants. I també altres aspectes que venen derivats de les condicions interiors, d'unes condicions de temperatura no bones. Hi ha estudis que a nivell europeu, alguns números, al redor del 15% de les vivendes tenen problemes d'humitats, el 10% de les vivendes tenen problemes de fongs o el 22% de les vivendes tenen problemes, per exemple, de soroll, que també és un aspecte que afecta a la qualitat de l'aire interior. Sí? Això està ben establert i una mica també si mirem quines són aquestes condicions de manca de confort dintre de les nostres vivendes i quines són les conseqüències a nivell de salut, els podem establir o classificar d'aquesta manera. No? Per exemple, condicions tèrmiques que afecten a una temperatura freda a l'hivern, al final això provoca un major augment de la mortalitat, es diu mortalitat addicional, a l'hivern, provoca temes d'hipertensió, malalties cardiovasculars o afecta també una malaltia respiratòria, tipus asma, bronquitis crònica, malaltia pulmonar. Si el tema de tenir altes temperatures a l'estiu també afecta una mica la mortalitat, en un sentit, estudis que hi ha hagut ones de calor, que això afecta a una major mortalitat de la gent a l'època d'estiu, però també afecta malalties circulatòries, malalties respiratòries. El tema d'humitats i fongs afecta malalties respiratòries, com irritació, al·lèrgies, infeccions o asma. La qualitat de l'aire interior afecta problemes respiratoris i problemes cardiovasculars, també pot donar efectes de càncer de pulmó. I el tema d'un excessiu soroll afecta també temes cardiovasculars, alteració del son, increment de la mortalitat. En principi, aquestes relacions de males condicions a la vivenda i efectes sobre la salut està bastant ben establert, bastant reconegut, hi ha bastant estudis que els avalen. El que no està tan ben establert és quina és la relació, no existen suficientment estudis que demostren com una millora en les condicions de la vivenda tenen un impacte positiu sobre la salut. És a dir, aquesta relació, milloro l'eficiència energètica i quin percentatge de la meva salut o quina quantificació de la millora de la meva salut es produeix una mesura d'eficiència energètica, un efecte en la rehabilitació de la vivenda, és una cosa que necessita ser profunditzada. Hi ha molt pocs estudis, però n'hi ha uns quants que sobretot, en particular, aquells que s'han centrat més en la problemàtica de les temperatures fredes a l'hivern. Sí? Que sí que són els primers estudis que han pogut quantificar, en certa manera, quin impacte té en la salut la millora de la rehabilitació, la millora de les condicions de la vivenda degut a mesures d'eficiència energètica. Sí? Llavors, per tant, una mica basant-nos en aquestes petites evidències d'aquests estudis que ja existeixen, el que van fer va ser intentar quantificar aquest impacte a nivell espanyol, a nivell del parc de vivendes d'Espanya. Però tampoc no som els primers ni els únics que ho hem fet, a nivell espanyol que jo conegui sí, però hi ha altres estudis, per exemple, que han fet algunes coses bastant similars. No?
Per exemple, això és un estudi que va arribar ara recentment a les nostres mans, una vegada ja havíem fet el nostre, que és els beneficis de la rehabilitació, diguem, a Dinamarca, com a, també intentant quantificar el seu impacte econòmic. Bàsicament, no, hi ha una sèrie d'efectes més directes, no, que afecten tant a la part, no, en general a la societat, però tant a la part de finances públiques com a les finances privades. Un tema, evidentment, són els estalvis energètics. Hi ha uns efectes també, no, com a, que afecta la part pública, potser és que si la gent consumeix menys energia, per tant, hi ha una reducció, diguem, d'ingressos degut a que la gent consumeix menys energia, per tant, els impostos associats a aquella reducció energètica és menor. I un efecte positiu que seria, per exemple, no, pues, al final donar menys quantitat de subvencions pel tema d'eficiència energètica. Hi ha tota una sèrie d'efectes indirectes que bàsicament aquest estudi analitza dos tipus d'efectes. Un, que és el mateix que nosaltres hem intentat analitzar en el nostre estudi, que són els impactes econòmics derivats de la millora en la salut. I altre aspecte, no, que també, diguem, estem treballant en el marc de l'IREC, que és, bueno, que són l'augment de l'activitat econòmica. Sí? I això és una mica els resultats, sí, d'aquest estudi. No? Això des del punt de vista de beneficis per a la societat de les mesures de rehabilitació energètica. Si veieu, una mica són, bueno, són dos escenaris. Un escenari de amb més penetració de mesures d'eficiència energètica i amb menys, però si veieu una mica el missatge, diguem, que podem extreure d'aquests resultats, és que la columna negra, o sigui, la part de la columna que és negra, són els estalvis per a la societat, a nivell d'estalvis derivats dels estalvis de l'eficiència energètica, en la factura energètica, i la columna, no, que posa 88 en el cas de la columna de la columna de la dreta, marcat en blanc i en potser si utilitzo això ho veureu millor, no, aquesta part, que és 88, són els estalvis associats a la millora en la salut. I veieu que el volum és igual o equiparable o inclús més gran que els estalvis associats en la reducció de la factura energètica. Sí? Entre aquí, en aquest estudi, les millores en la salut quantificaven la reducció, els efectes deguts a la reducció en la contaminació de l'aire i la millora de la qualitat ambiental interior. I si des del punt de vista de les finances públiques, no, de cara, diguem, a l'Estat, sí, que és, diguem, seria una part d'aquests estalvis, diguem, per a la societat, veiem també que és del mateix ordre de magnitud o inclús més gran que els estalvis associats a altres efectes. Aquí, en aquest estudi, que tenien en compte la reducció d'enfermetats i de mortalitat, un menor nombre d'hospitalitzacions, una millora en la productivitat dels treballadors i una millora general de la qualitat de vida de les persones. Per tant, ens queda el missatge, no, que la part econòmica o l'impacte econòmic d'aquesta millora de la salut pot ser molt i molt important. A nosaltres, en el nostre estudi, el que vam fer va ser analitzar l'estoc de vivendes a nivell d'Espanya, analitzar quines eren les intervencions d'eficiència energètica per millorar les condicions de temperatura interior a l'hivern i, a partir d'una caracterització de l'estoc de vivendes, seleccionar aquelles tipologies amb baixos nivells d'eficiència energètica i, per tant, que podien tenir risc de tenir unes condicions inadequades de temperatura, identificar aquestes llars vulnerables, que són les que no poden caracteritzar aquestes condicions adequades de temperatura amb sistemes de calefacció, i caracteritzar una mica els aspectes associats a la salut en les malalties que, no, que havíem identificat o que hem identificat que són susceptibles d'empitjorar si tenim unes condicions dolentes de la vivenda.
D'acord? Aleshores, i després el que intentem fer és una valoració econòmica d'aquesta potencial millora de la salut degut a la rehabilitació energètica. Analitzar l'eficiència de la rehabilitació energètica en relació a la salut de les persones. La perspectiva és des d'un punt de vista tant de la societat com per l'administració pública com l'administració com els usuaris no? privats i comparar diferents alternatives, que és fer una rehabilitació energètica passiva o una rehabilitació energètica passiva i activa o no fer una intervenció. L'horitzó temporal és d'un any, no? perquè són una mica el tipus de dades que teníem, i els costos que s'inclouen en aquesta en la valoració econòmica és tant els costos directes, que són els costos sanitaris, els costos de medicaments, no? per una banda també has de tenir en compte qui és el que costa fer la rehabilitació energètica, i per altra banda, qui són els costos indirectes que són associats a les baixes laborals, no? a les pèrdues degut a les baixes laborals o incapacitats temporals per motius de salut. Sí? Això ens permetia fer diguem, aquesta quantificació des d'un punt de vista econòmic. La hipòtesi és a nivell de la vivenda, bueno, ja ho sabeu, no? el 55% de les vivendes del nostre país estan construïdes abans del període de l'any 80, sense mesures de rehabilitació energètica. Vam identificar fer l'estudi associat només al 30% de vivendes construïdes en el període 60-80, que és el tipus de vivendes que necessita l'habitatge, que necessita una major rehabilitació i per tant és la tipologia majoritària. I d'aquestes vivendes, no, de les tot d'edificis d'Espanya, no, que el podien representar gràficament d'aquesta manera, aquest 30% no, del període 60-80, estem parlant que és el 35-36% de les vivendes, són 6,4 milions d'habitatges, i d'aquests, no, tenint en compte quina és la definició de pobresa energètica i que hi ha un risc no, de que, no, de que agafant com a definició de pobresa energètica que aquelles llars que destinen més d'un 10% dels seus ingressos a fer front a les factures energètiques, identifiquem com a llars vulnerables, no? que són aquelles que són susceptibles, no? per tant, de tenir unes condicions inadequades de temperatura a les seves vivendes, com 1,5 milions de vivendes a tota Espanya, que és al voltant del 8%. Des de la hipòtesi de l'estudi és que no, cal actuar sobre aquestes vivendes, que són les vivendes vulnerables i, per tant, que són on pot haver un impacte en la millora de la salut, perquè els altres tenen sistemes diguem de calefacció o se'ls poden permetre o poden pagar la factura energètica i per tant no serien susceptibles a patir aquests problemes en la salut. Diguem una mica caracteritzat l'estat de vivendes i on volem actuar, que caracteritza una mica quin és diguem la salut. Sí? Aleshores, aquesta gràfica representa el que es diu la salut autopercibida, no? És com és l'indicador global de salut, no? que s'utilitza a nivell mèdic, que permet mirar quines són les desigualtats en funció de diversos condicionants socioeconòmics, però és la salut que la gent declara, no? Que té, si és bona, si és molt bona, si és dolenta. No? No? Si analitzem, això està fet per grups d'edat, no? En tres grups d'edat, de 15 a 24 anys, de 25 a 64 i majors de 65 anys, i està diguem, també agregat, desagregat per diferents ingressos anuals de les famílies. Sí? El que es veu, si analitzem la figura i comparem per grups d'edat, veiem que la salut autopercebida empitjora a mesura de major edat. No? Les persones més grans tenen una percepció de la seva salut pitjor, val? I també no? en els casos de que les vivendes amb més ingressos, la salut
autopercebida és relativament millor que en les famílies amb menys ingressos. No per fer, diguem, uns números, aquí l'11% diguem, del grup de persones, famílies amb menys ingressos, l'11% del grup de 25 a 64 anys declara que té una salut dolenta o molt dolenta, i en el cas de persones de més gran de 65 anys estem parlant de com del 25%. Sí? D'acord? I després, no? Diguem, aquest, com per també acabar de caracteritzar una mica el mapa, diguem, de la salut, hem analitzat aquelles malalties associades a condicions dolentes a la vivenda, no? Entonces, en grups de les malalties cardiovasculars, malalties respiratòries, i analitzant quina era la fracció de la població que pateix no, malalties cròniques o alguna d'aquestes malalties relacionades amb aquest tipus de malalties, o cardiovasculars o respiratòries, també per grups d'edat. Sí? En aquest cas, no, no, normalment també les persones majors de 65 anys presenten percentatge de malalties superior, amb excepció del tema de les al·lèrgies, sí? Les al·lèrgies cròniques, que en aquest cas el grup més que pateix més aquest tipus de malalties és el grup de 15 a 24 anys. Sí? Per això, diguem, aquestes dades que són estretes, diguem, de les enquestes europees de salut d'Espanya i de les de l'Institut Nacional d'Estadística, ens permetia una mica caracteritzar les malalties associades diguem, a les condicions inadequades en la vivenda. I una altra dada, diguem, interessant i curiosa, no? És associada també a la tassa de mortalitat tradicional a l'hivern, no? Un efecte sobretot de les persones associat a les, no, associat a les temperatures fredes durant els mesos d'hivern és una de les coses que més s'ha estudiat i també on hi ha més dades, i aquest índex, no, que és la tasa de mortalitat addicional a l'hivern, el que mesura és el número addicional de morts que es produeixen a les llars durant els mesos d'hivern, no, normalment de desembre a març, en comparació amb les morts que es produeixen en la resta de l'any. Sí? Que és interessant, per exemple, si veieu la gràfica aquesta dels països de tota Europa, diguem, els valors en tasses de mortalitat addicionals a l'hivern són precisament els països del sud, sí? dels països del sud d'Europa, quan són normalment els que tenen les condicions climàtiques més benignes, però el fet que tinguin les condicions climàtiques més benignes, però associat també a que tenen unes condicions de les vivendes pitjor, fa que la tassa de mortalitat addicional en aquests països sigui més gran en països amb climes benignes, diguem, per exemple, en el sud d'Europa, que en països amb altres climes més extrems. Si això ho mirem a nivell de dades de l'estat espanyol, amb un estudi que fa l'Associació de Ciències Ambientals, també veiem que aquesta tendència, diguem, es corrobora. Sí? Les comunitats autònomes en climes més benignes, Canàries, Ceuta, Melilla, Múrcia, Balears, són les que també presenten tasses de mortalitat addicionals d'hivern més grans. Sí? I quan parlem de dades, si li posem dades, no s'estima, el que diu l'Organització Mundial de Salut és que el 30% d'aquestes morts addicionals que es produeixen a l'hivern poden ser degudes a les temperatures fredes degut a les vivendes. I si això ho trasladem al números de l'estat espanyol del 2013 i 2014, estem parlant de 7.000, d'alrededor de més de 7.000 morts addicionals a l'hivern degut a temperatures
fredes en les nostres vivendes. Sí? La majoria en persones més grans de 65 anys i de 640 en persones de menys de 65 anys. Sí? Diguem, una mica anticipant diguem, els resultats, encara us explicaré d'on surten. Si rehabilitéssim aquest 1,5 milions de vivendes, no? Construïdes als anys 60 i 80 i que són vulnerables perquè són aquelles vivendes en les que no es poden garantir condicions habituals de, o condicions adequades en l'interior. Unes 100.000 persones podien millorar la seva salut, que declaren que és dolenta o molt dolenta, podrien millorar-la. Es podien millorar les no, persones diagnosticades amb problemes cardiovasculars en 120.000 persones, sí? I les famílies podrien, bueno, les famílies, diguem, l'estalvi energètic associat a la factura energètica seria del voltant dels 400 o 600 euros anuals, però l'administració pública, no, si suposem, no, que tenim un sistema públic de salut i tota la millora o l'impacte econòmic derivat de la salut ho associem a l'administració pública, se podria estalviar de l'ordre de 370 euros per vivenda en costos sanitaris i laborals, degut a la millora de la millora en la salut. Per tant, veiem que, no, els números, no, d'aquest impacte econòmic avaluat de la millora en la salut és del mateix ordre de magnitud o un ordre de magnitud similar als estalvis energètics, sí, que és una mica també ve a corroborar també aquests altres números que veiem d'aquest altre estudi de Dinamarca, i tot això aplicant hipòtesis molt conservadores, perquè també per la limitació de les dades. Una mica mostrant-ho de forma gràfica, el que veiem és, no, la situació actual o la situació, diguem, que marca la caracterització de l'estat de la salut és que de la població un 11,4% de les llars o un 25% de les llars, en el cas de persones de més gran de 65 anys, són el percentatge de vivendes que presenten algun problema de salut, no? Això és classificat amb els diferents tipologies de salut, o mala o molt dolenta salut autopercebida, o malalties cardiovasculars o respiratòries, o el número d'addicionals de morts degut a les condicions de la vivenda, no? Entonces, per tant, diguem, d'aquestes llars vulnerables, aquelles, no, que potencialment no, presenten algun problema de salut estan indicats amb aquestes estadístiques. Com la podem millorar? Com he comentat abans, les dades o els estudis són molt limitats i, per tant, els únics estudis que hem considerat són aquells que ens han permès quantificar, en certa manera, quina és la millora de la salut, només degut a la temperatura freda a l'hivern. I això només han trobat dades que milloraven la salut autopercebuda o les malalties cardiovasculars, no? Encara que hi ha una evidència de que segurament millorarien o les malalties respiratòries o millorarien el tema de les morts addicionals a l'hivern, no hem pogut trobar estudis que ens permetin quantificar, no? Per això dèiem que és important treballar amb més estudis que permetin quantificar quina és aquesta millora. Entonces, per tant, per exemple, no? Si ens fixem en les persones més grans de 65 anys, no? Passarien d'un 25% de que declaren que la seva salut és dolenta o molt dolenta a només un 14%, no? Millorant les condicions de la rehabilitació energètica. I amb inversions en tema de rehabilitació energètica que van de l'ordre de 10.000 o 12.000 euros per vivenda, si considerem rehabilitacions passives o rehabilitacions passives més actives.
I això, diguem, traduït a números, una mica els números que us explicava abans, els estalvis econòmics a nivell dels serveis sanitaris, menys hospitalitzacions, menys despesa en medicina, estaria de l'ordre de 150 euros per vivenda, no? I els estalvis associats a incapacitats laborals o estarien associats a l'ordre de 220 euros per vivenda. Si això ho agreguem a nivell de total de l'estat espanyol, estem parlant d'uns estalvis a l'any de l'ordre de 560 milions d'euros. Sí? Bueno, que són similars, no?, als estalvis en la factura energètica que tindrien aquestes llars si realment poguessin assegurar les condicions de confort i, per tant, tinguessin una despesa energètica associada. També com a conclusió, no?, amb un programa de subvencions per a l'habitació energètica de les vivendes, en què l'administració pública assumís, per exemple, el 50% de la inversió en rehabilitació, simplement un exercici, o polítiques de millora, diguem, que potser diguin el finançament d'accions de rehabilitació, es reduiria la inversió privada a nivells raonables per a les famílies, no? Perquè igual 10.000 euros per la família mitja catalana o espanyola, o 12.000 euros és una mica gran, una inversió difícil d'assumir, però es podien reduir les inversions privades a nivells raonables, fent que la inversió fos més atractiva en períodes de retorn més adequats, i l'administració pública, tenint en compte aquests estalvis a nivell de salut, podia recuperar la inversió en períodes de 15 a 18 anys, només degut a la millora de la salut de les persones. Que comentava abans, aquesta estimació de l'impacte econòmic en la salut de les persones s'ha fet d'una forma molt conservadora en aquest estudi, no? Únicament s'han considerat els efectes que causen les temperatures baixes a l'hivern, deixant fora altres problemàtiques i altres malalties de la qual no teníem dades suficients, tot i que està ben establert que, no, les temperatures altes a l'estiu o unes condicions dolentes de qualitat d'aire interior afecten també de forma important a la salut, i tampoc no s'han considerat altres aspectes com l'impacte mediambiental o millora de l'activitat econòmica o conseqüències com la revalorització del patrimoni que suposa fer una rehabilitació energètica per a les persones. Sí? Bàsicament, comentar-vos això, l'estudi original que està en castellà està penjat a la web de la Fundació La Casa que Ahorra, no? I us ho podeu baixar d'allà si voleu, diguem, entrar una mica en les entranyes o tenir una mica més dades. I també, diguem, recentment, a principi d'any, va sortir aquesta publicació a la revista Energy Policy, que és una mica, bueno, basat també en el mateix estudi. Sí? Moltes gràcies. Si després hi ha més preguntes o si en teniu ara, com vulgueu. Sí? Bona tarda a tothom. Vale? Primer, gràcies per convidar-nos a poder, no? Almenys tindre un intercanvi d'opinions amb tots vosaltres. I sí que abans de començar sí que volia fer menció que per nosaltres estudis, no?, com el que ara s'acaben de presentar, són superinteressants, perquè fa molt temps que estem plantejant-nos que parlar de rehabilitació o rehabilitació energètica, tot i que a mi a vegades aquest adjectiu a la rehabilitació em costa una mica, perquè a mi rehabilitació també incorpora el concepte d'energia, doncs són molt importants, perquè si sol vinculem que la rehabilitació li han de donar sentit amb l'estalvi econòmic, de determinades mesures ens costarà molt. No? I per tant, quan aquí li donem, no?, aquesta vessant d'impacte en salut, la millora de la confortabilitat,
creiem que és el peu detonant que ens pot ajudar a donar-li una altra realitat a la rehabilitació. Per tant, entenem que és superinteressant continuar aprofundint una mica en introduint aquest paràmetre de salut i objectivar-lo i donar-li valor en el concepte de rehabilitació. Ara ja entrant una mica a la presentació, sí que m'agradaria inicialment comentar que sabeu que fa poc la Generalitat